Ei, molt bones a tots, aquí es trocat en un nou vídeo, bueno no, nou vídeo, el nou vídeo del 2015, el primer, i estic en el nou servidor, bueno, nou vell, no sé, el renovat servidor Skacraft. Veieu aquí, Skacraft, amb la seva web, bla bla bla. Aquest és a l'Spawn, bueno, té quatre direccions, ja ho veieu. Bueno, Mont Survival, Jocs de la Fam, Mop Arena, uix, això, vale, així, món creatiu, bé, anem al món creatiu, va, ui, veiem, sí, ui, tinc menys a renovar l'skin, al portal, boing, vale, portal file, aviam, si no funciona el portal, pots entrar en creatiu amb això, vale, pues marxant un guard creatiu. Tirit! Aviam, donar a treure permís. Per donar permís, construir la teva parcel·la per dur a terme això, cal situar-se dins per treure el permís d'algú de la parcel·la, vale. Anar a la parcel·la d'algú. Pues mira, anirem, farem això, per exemple, aviam, P, ara no sé què és, P, PH, Sense Data. Hola? Vale, no funciona. Caram, doncs mira, anirem a l'Pavlovski. Vale, tampoc funciona això. Aviam, caso amb l'olla, què passa aquí? És igual, doncs buscarem una altra. Aviam, anem a una altra. Com crear una parcel·la? Escriu al server, t'assignarà una parcel·la per tu. Ningú més podrà editar-la excepte si li dones permís. Com anar a la teva... Escriu chat, home, a la teva parcel·la, siguis on siguis al mapa. Vale, doncs som-hi. Anem a agafar una. Era P... Auto. Ui, està en majúscules. P... Auto. I què és? Aquesta la meva parcel·la? Aviam. Doncs llavors és aquesta la meva parcel·la, no? Aviam, anem a... Hola, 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 hola! És veritat que estic en creatiu. Aviam, anem a fer una prova. Vale, va. Vale, llavors aquesta és la meva parcel·la, no? Vale. Doncs anem a començar, aviam. Nyam, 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 nyam. Començarem fent la típica caseta, aviam, fusta de pina, fusta de pomer, taules de pomer, llavors començarem, aviam, 4, 2, 3, 4, i ja està, veus, ja tinc, my house. LOL! Què és això? Que raro. Bueno, anem a acabar de fer la caseta. Vale, llavors... Aquí, 2, 3, 4... I aquí, 1, 2, 3, 4. Aviam, intentaré anar a fer-ho ràpid o si no faré talls i ja està. Bueno, ja sabeu com faig jo les cases, així que... ¡Eh! ¡Un intrus! Ah, és els... Aquest senyor d'aquí, tenim un visitant. ¡No! Sí. Bueno, crec que faré un tall aquí, llavors aniré, construiré i després us ho tornaré a ensenyar. Així que... Hola, cap al futur! Oguis, vale. Ja he fet la caseta. Anem a veure-la des de fora. I ja està,
Una mansioneta normaleta que m'agrada a mi, mira, l'he feta i ja està. I aquí es queda. Encara falta ficar les coses de dins i ja està. Si voleu veure més, visiteu el servidor. Vale, a veure, anem a mirar. Tinc curiositat. Aquí no hi ha res. A veure, aquí és on es comença. I què és això, tio? Un bosc amb què? Ara no identifico aquesta bandera. Ah, no sé quina és. No em sona aquesta bandera ara, no l'identifico. Perdoneu la meva ignorància. Bueno, no té molta cosa. Bueno, tornem a l'Spawn, va. Spawn. Molt bé. Aviam. El Mop Arena, Jocs de la Fam. Aviam. Anem a mirar el món Survival. Ah, no, que no està. Que no conduc el pànico. Anem al Mop Arena. Què és això? Ah, aviam. Spawners. L'he ficat bé, no? Warp, spawn, spawners. Ah, és igual. Som-hi! Ui! Oh, ha funcionat! I on estem aquí? Oh! Una cúpula! En sèrio? Heu vist lo que... Ara no sé si és la textura o és el... Talent. Oh, que guapo. Els mobs arenes. No està malament, eh? Ah, ja hi ha un altre. Vale, aviam. Com funciona això de l'arena. Ui! Suposo, bueno, aquí s'haurà de matar. Aquí es pot entrar. Ah, doncs no, perquè es veu diferent. Va, sí, em curaré, aprofita el bo. Ui! No es val. Que raro, deu ser cosa de la textura, potser. Bueno, aviam que ara suposo que encara estan començant el... Aquí. Suposo que encara deuen estar ficant en funcionament el servidor, així que de moment no té molta cosa. Col·locarà baix en la IP del servidor, la seva pàgina web i altres coses seves, bla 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 bla. Bueno, aviam. Tornem a Spawn. Aviam, miraré més cosetes per fer. Parkour, bueno, mira, anem a fer un parkour. Aviam, PA... Lobby. Què? Ja estic al... You have joined the lobby. En serio? Estic fent parkour. No. Aviam, no hi ha res més per fer. Qui hi ha? Això, ha estat el senyor Poblaski. Parkour. Salta. M'han tret el rang de youtuber. Ah. Coques. Bueno, doncs, gent, fins aquí el vídeo, el primer vídeo de l'Skacrash. Aquí hi ha un invisible. Hòstia. És en Pernil. Pernil, pernil, pernil. Una porta voladora. Aquí està. La porta voladora. Ah, la porta màgica. No funciona. Bueno, gent, doncs fins aquí el vídeo d'avui. Visiteu Skacraft.
I no us oblideu de saludar en Pavlovski o a mi si em trobeu un dia en el servidor. Apriu!